Bona nit a totes, gràcies per estar aquí, felicitats per estar aquí, felicitats per defensar aquests drets que són de tots. I d'entrada us volia demanar un compromís. Que cadascuna de les persones que està aquí es comprometi que la propera manifestació, la propera concentració, en porta una altra. Si ho fem, és un de sol, serem el doble. I si ho anem complint, serem tots. Però aquest és un compromís que cadascú ha de portar. La propera concentració, jo porto una altra persona aquí i serem el doble. A mi m'agradaria pujar un pèl només al graó, perquè estem parlant aquí de defensa de la sanitat i crec que val la pena que parlem i reflexionem un moment sobre la defensa de la salut. La salut concebuda com la defensa dels drets socials, que alguns estan reconeguts a la Constitució, però que no són reconeguts com a drets fonamentals i que per tant se'ls passen pel forro. Dret al treball, dret a l'alimentació, dret a l'educació, dret a la sanitat, dret al medi ambient, dret a l'habitatge. Perquè el respecte a tots aquests drets, l'aprofundiment de tots aquests drets és el que conforma que les persones podem progressar, tinguem futur. Sí. I si no es respecten aquests drets, si no s'aprofundeixen, si no els treballem, el futur se'ns en va en orris. I perquè veiem també que la lluita, totes les lluites són una única lluita, són la nostra lluita. I us ho dic perquè, per exemple, ahir vam veure com en el bloc d'assalt a Girona els Mossos feien fora a un agent del bloc, un bloc que pertany al Banc Dolent, que ja li han canviat els panys, el manyà que ha canviat els panys, que ara li posaran envàs a la porta i el tancaran, i la gent s'ha quedat al carrer. No, famílies no tenen casa, malgrat que els mitjans de comunicació, alguns, sobretot els oficials, diuen que el tema està solucionat. No, 9 famílies no tenen casa, i hi ha gent dormint al descampat del costat, amb un fred que pela, amb focs, i gent fent menjar perquè es puguin alimentar, dormint en una tenda de campanya. Això és un atemptat a la salut, sí, als drets. Sí, i ho hem de tenir en compte, perquè aquesta lluita també és la nostra lluita. I per tant, buscar informació quan ens enganyen també és una nostra, no diré obligació, però sí una nostra necessitat per saber què hem de fer. I us dic això perquè això ha passat a l'endemà d'una pregunta que s'escric, però a l'endemà d'una pregunta en el Mare Magnum, que significa aquesta pregunta que il·lusiona, en aquest Mare Magnum els Mossos entren i fan fora un agent i detenen una de les seves activistes per amagar-ho. Val? I ho fan vulnerant aquesta sobirania nacional que diuen reclamar. Parlo del govern, no dels grups i dels partits polítics que li donen suport. Parlo del govern perquè fa pocs dies han aprovat dues coses. Una, que el bloc de sales dedicaria a lloguer social, i l'altra, que ningú li tallaria la calefacció a l'hivern. Doncs que m'expliquin, si no es tallava la calefacció a l'hivern, fotre fora la gent de les cases i enviar-los al carrer. Sí. I amb què hem fet amb el bloc de sales? Sí, bravo, sí. Ja per acabar, voldria dir dues coses que ens amenacen. Una, companys de la PASUCAT estaven dient fa un temps... Companys de PASUCAT estaven dient fa un temps que els lobbies internacionals estan intentant, a Nacions Unides, que la definició de dret a la salut sigui substituïda per accés a la salut. Sí. Això és d'una gravetat extrema, però cuidado, que això està a punt de passar en aquest país. Sí. Perquè la llei d'acompanyament que el govern vol aprovar, de pressupostos, que vol aprovar l'any que ve, amaga polítiques en aquest sentit, i per posar-vos un exemple, posa que l'Agència de Salut Pública, que és una agència interdepartamental, per tant, en la qual hi ha gent del Departament d'Alimentació, Medi Ambient, etc, etc, passa el control del senyor Boi Ruiz i queda per sota del senyor Boi Ruiz. I això és el que volen fer amb l'Agència de Salut Pública d'aquest país. Que us podeu imaginar què significa. La negació de tots aquests drets que nosaltres reivindiquem com a concepte de salut. Crec que val la pena que pensem sobre tot això i que ens mobilitzem. I que això serveixi per, un, totes les lluites són les nostres lluites, denunciar aquestes lleis que estan muntant-se a benefici propi, reivindicar la legitimitat dels drets socials que defensem i, si cal, no tenir cap por a desobeir. Gràcies. Gràcies.